doncs ja hi som, al final del programa, el vermutillo que... Això és un vermutillo? Això és un vermut. Ah, vale, vermutillo, no, perquè sou modestos. Ens, ah, no ens vale, vale. Gran no, vermut, la gran vida. Si aquí no és res, però amb el que hi ha, dir vermutillo... No, i quan aparegui el pernil... És el que jo et deia que faltava, tio. Ara vindrà, ara no, mira, el saborell. Ja jo et diré una cosa, en català mira, el pernil, però no té gust. Per exemple, tu dius jamón. Ai, surt la... Sí, la gana, no? Fino. Sí, jamón, sí, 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 ja sí. Té... Ara, pernilot, jamón. Ja és una altra cosa, saps? Ja pellota, és... claro. Jambugo, jamón. No, jambugo no, Valle de los Pedroches. Valle de los Pedroches. No, no, perdona, que t'has equivocat. Rectifica i fer-lo bé. Perdó, perdó, és que estic al costat del ministre. Valle de los Pedroches, perdona, Pedroches. Me mires así justo que me cojo. Puedes pillar, ¿eh? Oye, es normal, porque tú no estás acostumbrado a comer buen jamón. Que no estoy acostumbrado a comer, pero no me has visto qué buche tengo. Casa Vila, Valle de los Pedroches. Valle, sí, la Camila. ¿Tú sabes dónde la Pantoja le mataron al marido un toro? Sí, hombre. Son Pozo Blanco, ¿no? Valle de los Pedroches. Pozo Blanco. ¿Es de allí? Claro. Ah. No, no, yo... No, es de allí no. El jamón es de Villanueva, que está al lado de Pozo Blanco, pero pertenece a la misma comarca. ¿Y el Valle de los Pedroches? A la comarca del Valle de los Pedroches. Ah, va, que es una comarca. Claro. Vale. O sea, tú todo eso no lo sabías. Yo estudié justito. ¿Y tú justito pensabas que yo podría en este vermutillo? Yo es que me quité... Entre cumeta. Me quité en quinto. Real. Esto... ¿Ibas a aprender tanto hoy? No, la verdad es que nunca te acostarás sin saber una cosa más. ¿Tú te crees que a mí me tiene que venir un doctor a explicar que en Grecia la gente... ¿Bebe agua y se pone a gusto? Sí, sí. Pues es que, no me lo creo. Expliquémoslo, porque es que off the record, al doctor Locertades ens ha explicat una anècdota que, bueno, que allò de... Allà on fores haz lo que vieres, parlàvem d'això, precisament, i va tenir una anècdota, una experiència sobre això, que va anar a un lloc a Grècia, no? Es pot explicar, sí, no? Sí, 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 on tothom veia aigua i pensava que era gent molt sana i que de sana era, però perquè anava una mica vitaminada, i deixem aquí la cosa, ja ens hem entès. ¿Dónde estábamos, justo? No, en que el padre Maná también un contar y vuelva a decir... Sí, no, pero aquí tenemos Barbón Miró que ha unido. Molt millor, molt millor. A ver, el Barbón Miró, hem de dir que... ¿Qué vas a decir de Barbón Miró? No, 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 es que... ¿Qué vas a decir aquí? Espera, que luego tengo... No, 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 espera, que luego... Vamos a hacer las patatas, los cacahuetes... Está tocada per una hada, por ejemplo. Miró, tot lo que ha fet el Miró, tú has anat per las Ramblas... Sí. I has vist allà tocant... Sí, sí, el mosaic. Tot aquest mosaic del Miró, com ho sé jo? Sí, sí. Tot el que ha fet el Miró. El Museu Miró. I la sort és que es va dedicar a fer vermut. Perquè si aquest senyor, el senyor Miró, hi hagués muntat una emissora de ràdio, jo estaria a l'orella. Però fa temps, perquè aquesta gent del Miró, és que ho fan tot molt bé. Home, tu ets una mica el Miró de la ràdio, eh? Sí. Tu vas reinventar una mica la ràdio i tens un estil propi com tenia el Miró, no, no aquest, el d'estil... De, sí, bueno, aquest també té un estil propi. Parlant de mirar, la ràdio no es mira. Però... S'escorta, però... Però tu, justo... Miro que mira, que Miró. Mira, perdona, un moment, justo, és que ens hem enrotllat i n'hem presentat un altre comensal, que és la Laia Iglesias, que és la product manager de Coté, que no és tonta, i ha dit... No, no. La què? Product... La què dius? Directora. Com has dit que diu? Product manager. Com es diu? Product manager. No, product manager, no, perquè estem fent la conya. Dient meu. Disminució de capacitat auditiva. De què? D'auditiva. Cotet. Cotet d'àudio. Bueno, això no està Cotet. Ah, Cotet. Cotet. Ah, claro. Cotet d'àudio. Jo tinc un amic que ha anat a Cotet. Però on està Cotet? És que no sé on està. Què? No, Cotet. Què? Serà Cotet. Això ho ensenyeu a les classes de management, aquest tipus de publicitat. I tant, i tant que sí. No, dèiem que la Laia no és tonta, perquè ha dit, ja t'acompanyo, Aina, a la gran vida, i si de cas jo ja al final surto el vermut. I ha vingut aquí a gaudir del vermut i de la tertúlia. Vermutillo. Vermutillo. No, hombre, no has dicho que vermutillo no vermut, que no vermutazo, pues ahora será el vermut. Davant les dones, com que la puc conquistar, com sigui, el vermut. Jo, conquistar. La Laia no et deixa conquistar tampoc per les dones, no, no, conquisten elles, no nosotros. Sempre, sempre. Punto, por mucho que yo aquí tal, nada que nada. Jo no sé de què hablar, ja. Ya no sé de qué hablar. Iba a proponer un tema, pero esto ya, ¿pa' qué? ¿Pa' qué vamos a hablar aquí? Es que la gente no se entera, tío. ¿De qué? Que no se entera. Pero no empecemos con Cotet. Que no se entera. No, yo voy a proponer un tema. Vamos a ver. Vamos a ver. Que, no, que ya casi no nos queda ni tiempo. Vale, aquí hay gente, pues, todos estudian carrera, ¿no? Todos estudian carrera, vosotros también estudian carrera. Por un servidor no más estudiar y me parece que os gusta la carrera de la vida. Estudiaré, yo haré carreras. Porque vas a ser eterno. Hombre, yo soy eterno. Soy eterno. Amb lo cual, ahora me lo estoy planteando. ¿Qué es más importante? El que t'ensenyen, perquè algunes nocions ens han ensenyat a tots, o la praxis? 50%.
50%? Yo diría que sí, potser sí. Home, la medicina suposo que és diferent, perquè és clar... No, però no, cuidado, cuidado. Jo quan vaig acabar la carrera em va dir un professor, diu, bueno, ara ja has estudiat i ara vine aquí a aprendre a fer de metge. Exacte, és a dir, la praxis. Diu, ara ja has estudiat, però tu no ets metge, ara vine aquí a aprendre a fer de metge. Els que no hem estudiat podem anar a fer ràdio aprenent i practicant molt, seguint a gent que en sap, però no pots fer medicina sense una base teòrica. Però després hi ha l'ofici, no? L'ofici. L'ofici, llavors l'ofici s'ha d'aprendre i això sí que ja és pràctica, pràctica, pràctica. Jo quan sigui gran vull ser metge. De què? Perquè en medicina dos i dos no són quatre, m'entens? Tocòlogo, ginecòlogo. Això ajuda, això ajuda. Doctor, em posaré bé, jo... Potser sí. Responsabilitat que n'hi ha. Primer fan signar. Doctor Molinero. Que acceptes tot el que sigui. Jo vull exercir de doctor. Fots cara, eh? Està bé. Vosaltres, Cotet, que és la praxis, suposo que és més important. El tracte amb la gent que ve, amb el pacient, explicar-li, però després suposo les reaccions del pacient. Una cosa que tu tens pensada que li anava bé, després, parets i uts, no funciona tan bé. I és la praxis la que et dona una mica... El com sortir-te'n. Jo crec que és més important la praxis. Un 60% més important. És important tenir una base de coneixements, però crec que te'n pots en sortir més a base de pràctica. Tu, Aina, estàs d'acord amb la teva jefa? No, diràs que no. Sí. No, no, sí, estic d'acord. Jo crec que és molt important la praxis, perquè realment és el que et dona el dia a dia i et t'ajuda a resoldre problemes realment a la teva feina, però que si no tens una base també teòrica, mal vamos. I anem a preguntar a l'Àlex Vila de Can Vila, ja ho saben, a la Boqueria, quan vagin, baixant per les Rambles a la dreta, l'estant a la dreta, Can Vila, el millor, amb xarcuteria. Suposo que tallar pernil és praxis, per molt que t'ensenyin, digues que sí, no? És praxis, perquè si no, escolta'm, és un art, tallar un pernil, és un art, tot sigui dit, no pot fer tothom. I sense tallar-se? Bueno, em sembla que s'ha tallat alguns cops. Alguna vegada. Aquí no, perquè anem relaxats. En directe no. Què deuria estar pensant? A l'Àlex? No, res. Feina, és un pancaire, que escolta'm. L'estil se tiene, se nace un estilo, com és tu cas. Oye, estàs mirant, què estàs mirant? No, que ho fa molt bé. No, no, vamos a darle, vamos a darle. Anem a tastar, vamos a hacer los honores. No, primer. Què? Olorar? No. Claro, és veritat, se m'ha oblidat tu. Jo me'l menjo directe. Estem parlant amb la boca plena, perdó, però avui és un dia especial, com vam comprovar. Però plena de jamón. De bo. No per ni jamón. Jamón del bueno. Aquí el que omple, no? És boníssim. Això de l'estil et volia preguntar. Això és una cosa que portes innata. Un no pot pensar ara, faré un estil... No, no, tu vas crear un estil sense pensar que series després un referent i que t'han sortit imitadors en tots els sentits, a més a més. També. Home, el Latre, els Oscars a RAC1, és a dir, no? Gent que després imita amb un rotllo. Però ho fan bé o no? Home, jo crec que sí. És important, si ets imitat, és que ja ets un referent en alguna cosa. Jo m'aixeco al matí i dic, a veure, avui què faré? Vale, començo a pensar què faré. Ells no ho tenen tan difícil, perquè diuen, escoltem el Justo i saben què hem de fer. Escoltem el Justo i ja està. Per tant, a veure què fa el Justo. La seva conya. Per cert, encara esmorzes les torradetes amb melmelada del Barcoc i uns complexes vitamínics que anaven molt bé? Sí, encara. Sí? Què no hi veus? No, no, fot una cara. No preguntaré l'edat, perquè ets coqueto. Pregunta al doctor. Home, el doctor en sap això perquè és especialista en medicina regenerativa. Em sembla que amb ell regenerar-se està prou bé. Està prou bé. Com que hi ha morts jubilats que tenen por de no cobrar, jo perquè ells puguin cobrar, he renunciat a cobrar. Què dius? Això és un detall, si tothom fos així. Si tothom fos així. Perquè puguin cobrar ells. Que bonic. Què ha de dir? Què ha de dir el doctor? El veu bé, no, per això? Sí, sí. Pots seguir en actiu, eh? Jo, morir con las botas puestas, això és un honor. Ja està. Pues ya siempre morir con las botas puestas, que soc etern, tio. Clar, que soc etern. Però abans de morir ens fotrem una ampolla de Miró, sisplau, d'avís, que ens enterrarà. Últimamente, tu te das cuenta, últimamente se está muriendo gente que no se había muerto nunca. Y se está poniendo la vida que da asco morirse, tío. Sí, es verdad. Y yo, para lo que hacemos en esta vida, yo no me voy a la otra, yo me quedo aquí. Doncs aquí, doncs, Miró, veus? Te vas a quejar. Es que, esto sí que es vermut. Esto es la gran vida. Esto es la gran vida. Esto es la gran vida. Aquí. Aquí, a Tele Badalona, ja ho saben. A la televisió i a la vostra. Laia, és casa teva. Quan vulguis, ja veus, aquí, de tot i més. I tant. Aina, fins la propera. Gràcies. No et deixes l'ampolla. No. Doctor, fins la propera. Déjame. Justo. Va por usted. Va por ustedes.
No, per ustedes no. Per cert, tornarem amb Radio Taxi Catalana, ja ho saben, que nosaltres ara plegarem i un servidor agafarà Radio Taxi Catalana, que són puntuals, un servei professional, únic com ningú, Radio Taxi Catalana. Ah, són la gent que truques per telèfon i t'emporten allà... Ah, exactament, i tu de taxis en saps... Radio Taxi Catalana. Radio Taxi Catalana d'aquí, gent de Badalona, puntuals i professionals, que marxem amb taxi, perquè com estem bé no podem agafar el cotxe. Salut. Adéu-siau. Vale, adéu. Adéu. La vida.